Jo no sóc de Gràcia. Tinc 86 anys, quasi 87. Visc al passeig de Sant Joan, Còrsega. Tota la meva vida ha sigut de joveneta, de dretes, cristiana sempre, no del Rocabadella ni dels Estats, d'en Pere Casal d'Àliga, del Vicent Serrer i d'un capellà de Cornellà, que vam ajudar molt els presos polítics. Després de ser d'en Franco, el meu marit va estar a comissaria, jo el vaig acompanyar i em van fer marxar. Hem ajudat molt. Mai he sigut independentista. Però ara, als meus 86, quasi 87 anys, sóc optimista i crec que ho aconseguirem. Ens costarà, però ho serem. Gràcies.